benvinguts i benvingudes una setmana més. Aquesta setmana que ve, el 7 de febrer exactament, s'inaugurarà l'exposició de pintura de Nebel Taleb amb el nom Cultura Catalana i Marroquina, a la Biblioteca i Obuïdes de Salt a les 8 del vespre. Aquest dilluns passat es va reunir per primera vegada a Salt el Consell de Ciutat. El nou Consell pretén ser una eina que ajudi a vehicular temes relacionats amb la convivència en el municipi. El Consell de Ciutat tindrà funcions consultives i farà propostes d'accions que es puguin dur a terme a nivell municipal. El Consell de Ciutat de Salt el formen 25 persones que representen diversos sectors de la població i la vida associativa, cultural i empresarial del municipi. A la primera sessió de dilluns es va fer una presentació i benvinguda als vocals que formen part del Consell de Ciutat. Es va exposar el projecte Juguem, que articula i ordena les activitats en el medi obert, en horari extraescolar, i es va informar de l'inici de les obres de la mesquita Imam Malik de Salt. Segons fons veïnals i per causes encara per aclarir, un jove reincident ha pujat a un taulat del carrer Esteve Vila. Des d'aquest taulat ha llançat taules a la policia i ha ferit una persona gran que hi passava en aquell moment. Per tard de fer-lo baixar, l'alcalde Jaume Torramader ha hagut de mediar amb ell i el va convèncer que baixés del taulat, des del qual la policia se'l va emportar. Plataforma Afectats per la Hipoteca de Girona vol esbrinar quins agents van provocar les lesions als 5 ferits del desnonament de Salt que hi va haver el 23 d'abril de l'any passat. Per això, entraran una petició al jutjat de Girona per demanar a l'interior la identificació dels agents que van participar en aquell dispositiu per després citar-los a declarar. Ho van anunciar dimecres la portaveu Marta Fuera i Manel Mateu, que van declarar davant del jutjat d'instrucció número 1 de Girona per una falta de desobediència i resistència a l'autoritat arran de la denúncia presentada pels Mossos. Es dona el cas que els 5 ferits també van presentar denúncia. L'Ateneu Juvenil Cultural i Naturalista de Girona vol la gestió pública de l'aigua i per això ha iniciat una campanya de conscienciació perquè no renovi la concessió d'aigües de Girona, Salt i Sarrià de Ter, S.A., que s'acaba el 31 de març. Els membres d'aquest Ateneu demanen al Servei Municipal de l'Aigua sigui titulat exclusivament municipal, fora del mercat i d'interessos privats que busquin fer-hi beneficis. Els Mossos d'Esquadra han detingut a 4 presumptes lladres per robar 70 metres de cable d'una grua de construcció d'una empresa de Salt. El robatori va tenir lloc el 28 de gener. 3 adults d'entre 25 i 30 anys i un menor amb antecedents van trencar la cadena de la barrera de l'empresa i van tallar el cable. El seu cotxe va ser interceptat pels Mossos després de que diversos testimonis donessin l'avís. Divendres 25 de gener del 2013, en el transcurs de l'Assemblea General Informativa per a Socis, la Xesca Terron va presentar la seva dimissió del càrrec de presidenta d'Associació de Veïns del Barri Centre. Fins a les eleccions de la Junta, la substitueix l'actual vicepresident en Salomón Ferrer i Márquez. Avui entrevistem a Pere Pau Ximenis, conductor juntament amb en Francesc Tomàs del nou programa de Ràdio Salt, Aula Ràdio. En Pere Pau i en Francesc Tomàs ens explicaran en què consisteix el nou programa musical i aprofitarem perquè ens comentin com funciona l'aula de música tradicional de Salt. Espai patrocinat per Ramstock. El teu disseny des d'una unitat. Aquesta setmana us portem una entrevista molt i molt interessant. Estem parlant d'en Pere Pau i en Panxito. En Pere Pau i en Panxito actualment es troben a l'aula tradicional de música de Salt i també començaran un programa també a l'emissora municipal de la nostra vila. Molt bona nit. Bona nit. Hola, bona nit. En primer lloc, agrair-vos el voler venir a la nostra tele i que us puguem entrevistar i explicar-nos una miqueta què és el que feu, no? Per començar, d'on veniu vosaltres? Venim de la Garrotxa, d'Argelaguer, que és un poblet que està aquí a mitja hora de cotxe. Sí, nosaltres en realitat estem a Salt perquè el projecte, que és una escola, que més que una escola és un programa formatiu impulsat pel Departament de Cultura de la Generalitat, es va implantar a la comarca de l'Alt Empordà, a Figueres. I llavors
De mica en mica ens vam diversificar o una mica estendre cap al gironès, concretament a Salt, i vam venir a parar doncs, com una extensió del, del programa al gironès, concretament a la Coma Cros. I de mica en mica també a Figueres ja no hi ha aquesta activitat i està tota concentrada aquí a Salt. I llavors sí que tenim unes instal·lacions, estem molt, molt bé aquí a la Factoria Cultural Coma Cros, i, però el que passa és que clar, com que venim de, els professors estem a la Garrotxa, som gent que també hem començat a fer classes a l'Empordà i tal, doncs no coneixem gaire gent d'aquí a Salt, no coneixem ningú, poca gent ens coneix, i per això hem volgut venir a la televisió i explicar-ho i també que ens feu preguntes. I aquestes coses, no?, que fan els pesats de la tele. Sí, bueno, encara que potser algú ja ens coneix, perquè ara ja portem 3 anys aquí a la Coma Cros, i a més, a l'última fira del Cistell, vam participar-hi amb una actuació a l'escenari que hi havia allà davant de l'església, fent una mica una mostra dels instruments i de les cançons que fem, just després d'un espectacle que es va fer dins de l'església, i bueno, diríem que venim de la Garrotxa i volem donar-nos a conèixer aquí a Salt, però bueno, ja hi ha unes quantes persones que ens han vist i suposo que algú ja ens reconeix. Expliqueu-nos una mica, bueno, quins són els objectius d'aquest projecte musical? Ah, el projecte és això, és un programa formatiu que ja fa uns quants anys, no sé quants exactament, va començar a Barcelona i es va estendre. Això és el que se'n diu l'Aula de Música Tradicional i Popular, que s'ha desenvolupat a Barcelona, a Tarragona, a Lleida, a Figueres, a Rançal, a Manresa també va estar, i a Tortosa, i es tracta de donar una formació de context i també tècnica per aprendre a tocar instruments tradicionals de la música catalana, o sigui, el sac, el flabiol i tambor, la gralla, la tarota, l'acordió diatònic, el violí, la guitarra, el guitarró, entre d'altres, la viola de roda, i en el nostre cas qualsevol instrument també admetem si hi ha demanda per estudiar acordió de tecles, el piano o saxo, el saxo, el que sigui, doncs també intentem trobar el professorat més adient. I la formació no és només tècnica, no és només classes de música i prou, es fan conjunts i l'objectiu és que la qualitat d'aquesta música, la qualitat i el coneixement d'aquesta música vagi creixent, de la mateixa manera que, per exemple, al País Valencià el Dolcein és un músic i és un músic amb molt de prestigi i participa en formacions de música clàssica, formacions de rock, i participa en la vida cultural com tot un senyor músic, doncs aquí malauradament hi ha instruments de la nostra música tradicional d'aquí del nord. Com per exemple el graller. Com el graller, que no es considera un músic. Però l'objectiu també de l'aula és formar en quant a cultura tradicional, el coneixement de repertori i tècnicament tots aquests músics de tradició oral o d'instruments de tradició popular com a músics complets, músics funcionals. I el projecte a quines edats està adreçat? Va adreçat a tot el públic? Nosaltres tenim alumnes de totes les edats. De fet, una de les característiques de l'aula de música tradicional, Aula Travi, és que ho veiem com una educació transversal, socialment parlant, pel que fa a les edats. És a dir, que en una aula es poden trobar alumnes de 10-12 anys amb una persona de 40, joves de 20, un jubilat, es podrien trobar tots a la mateixa aula. És a dir, no intentem fer classes de llenguatge per mainada o classes d'instrument per adults, sinó que fem classes de música per la gent que vol fer un seguiment de la música a través de la música popular i tradicional. Bueno, estaríem parlant, diguéssim, d'una educació contínua. Sí, és contínua perquè, a més, també creiem que la intergeneracionalitat
Com és aquesta paraula? Sí, sí, intergeneracionalitat. És a dir, totes les generacions participen del fet musical, quan parlem de música popular, i de la transmissió d'aquesta música. Els avis, per exemple, canten les cançons que van aprendre de petits perquè els seus nets també les coneguin i les puguin cantar i les puguin passar amb els seus fills. Això és la transmissió oral. I en aquest sentit, nosaltres també creiem que a la nostra escola poden conviure les generacions en el moment de l'aprenentatge. Ho veiem com un valor afegit i com una cosa integral de la transmissió de la cultura popular i tradicional. I per conèixer més de vosaltres, on us poden trobar, quan i com no? Si també us podeu adreçar a la pàgina web i de més? Va, ho direm tot. Primer, ara començarem un programa de ràdio. Això ho volia preguntar també. Sí. Però serà... va, dispara. Bueno, ara això és nou, és la novetat. El programa de ràdio començarà el dimarts que ve i serà dos quarts d'11 de la nit, durarà una hora i serà setmanal. I estarem en Pere Pau i jo amb algun convidat i presentarem diferents seccions que, si en cas, després les explicaré. Ens poden trobar també físicament a la Factoria Cultural Coma Cros, al tercer pis, pujant per l'ascensor central, damunt de l'Aran, al costat del viver d'empreses. I tenim allà el nostre local, que tenim 6 aules, algunes insonoritzades, és una instal·lació molt maca que ens van fer l'any passat, anys, i estem molt contents, que també oferim a les altres persones que vulguin tenir bucs d'assaig o integrar-se també d'alguna manera amb el nostre objectiu, doncs també ens podem entendre, perquè és un equipament que és públic, que nosaltres tenim la gestió, però que entenem que forma part d'un equipament públic més gran, que és la Factoria Cultural Coma Cros. I bueno, parlem-nos una miqueta del programa. Quines seccions podem trobar en aquest programa? Doncs mira, el programa, la secció, diguem-ne, central, el nucli del programa, és el convidat. A cada programa tindrem un convidat que, d'alguna manera, parlarà d'una activitat molt propera en dies, és a dir, nosaltres fem el programa els dimarts i mirarem de que sigui, per exemple, doncs, una activitat que es faci al cap de setmana. Ens podrà explicar tot relatiu a aquesta activitat, però també podem tenir músics que es mouen a l'entorn de la música d'arrel, de la música popular i tradicional, i que presenten doncs, una primícia, un CD, un treball discogràfic, perquè ens l'expliquin, perquè ens comentin les cançons que farem sonar al programa, perquè ens presenti altres músiques del seu imaginari musical, i aquest serà la part central del programa. Després hi haurà també una part d'agenda, comentarem els esdeveniments més importants o imprescindibles que hi hagi en aquesta setmana. Una selecció de música que creiem que és important, música d'aquí, que també no és habitual trobar difusió per aquesta música, perquè vas mirar emissores de ràdio i sí, algunes coses de música folk sí, però músiques d'arrel, músiques tradicionals, músiques més ètniques, és molt difícil, no es considera, no hi ha espai per ensenyar aquesta mena de coses. Després també demanarem hi ha una secció que volem fer, que és Canten els avis, lligada també amb un blog d'un dels nostres col·laboradors, alumne i professor de l'aula, que té un blog que ha anat penjant entrevistes gravades o en vídeo o en àudio de gent gran a la comarca i amb tota la informació, doncs, com és una recerca etnogràfica. I queda esperat de la quantitat de gent gran que coneix cançons de tradició oral que fa 200 anys que anem dient que la cultura popular i tradicional es perd. Doncs deu ser molt forta perquè encara s'està perdent. Encara queda. I després obrirem el telèfon també per peticions i per comentaris. I fareu el Facebook, el Twitter i aquestes coses modernes, no? Sí, el Facebook ja el tenim, i tenim un Twitter, ja el tenim obert. Nosaltres tenim un nom que és Aulatradi, amb una sola paraula, Aulatradi, tot junt,
.cat és el domini. I aquí tenim el nostre blog direccionat, www.lesvesbaixes.cat, i és un blog que està bastant actiu. Però també tenim un Facebook, també amb el mateix nom, es busca Aulatradi. Aulatradi. I també tenim un Twitter, també amb el mateix nom, Aulatradi. I aquí estarem, diguéssim, a part de la qüestió física i presencial, de fer les classes, intentem participar en coses com Fires del Cistell, també hem anat a Banyoles a fer part com a músics de la Festa de Sant Antoni, per tocar una sardana curta tradicional com que es fa. I tot el que, tot el que puguem fer per dinar. També farem un concert aquesta setmana que ve, el dilluns. Exacte. Farem un concert que és obert al públic, excepcionalment, perquè és una audició d'alumnes. Normalment la del gener la fèiem, la del febrer la fèiem així amb caràcter intern, però aquest any la fem obert al públic a l'auditori de la Factoria com a Cros. A les 8. A les 8 del vespre. Aquest dilluns dia 4, a les 8 del vespre, la Factoria com a Cros. Exacte. Concert d'alumnes de l'Aula de Música Tradicional, per tothom qui tingui ganes de sentir com sonen les gralles, com sonen el sac de gemecs, com sonen el sac de gemecs acompanyats amb percussions, també acordions diatònics, violins, instruments de corda, guitarró, guitarra i veus. Sí, sí, tot això. Doncs companys, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. Us desitgem molta i molta sort amb el projecte, tant el radiofònic com l'educatiu, i sobretot doncs, a continuar donant-li difusió a la cultura popular, en aquest cas a la música. Moltes gràcies. Gràcies, sí, gràcies a vosaltres. Molt bé. El Teatre de Salt va acollir el passat dissabte 2 de febrer les dues úniques funcions, 6 i a les 9, l'estat espanyol del Tiempo Todo Entero, de la directora argentina Romina Paula. El muntatge, que es va estrenar l'any 2010 a l'Espai Callejón de Buenos Aires, gràcies al Premi ESSA, va rebre una molt bona acollida a l'edició de l'any 2011 de temporada alta. Diversos grups catalans de rock van participar aquest dissabte en un concert solidari a la sala La Mirona de Salt, per col·laborar amb l'associació San Filippo de Barcelona. La síndrome de San Filippo és una rara malaltia infantil que afecta greument el sistema nerviós central. Per intentar combatre-la, s'està portant a terme una important tasca de recerca que requereix molts recursos econòmics. Aquest serà el tercer concert que s'organitza a benefici de l'associació San Filippo de Barcelona, després dels que va tenir lloc l'any passat a la sala Luz de Gas de Barcelona i a Montornès del Vallès. Asamblea de Mamparas, se ha reunido la Asamblea de Mamparas, ha decidido la Asamblea de Mamparas, se ha reunido la Asamblea de Mamparas, ha decidido mañana sol. Benvinguts i benvingudes. Aquesta setmana anem amb el temps. Aquesta setmana que ve faran temperatures agradables durant el dia, però durant la nit farà fred. Anem al tanto en abrigats, però també tindrem tramuntana durant alguns dies, però també anticicló. Doncs anem al tanto amb les nits i durant el dia tindrem temperatures molt agradables.